baixat, per allà, per aquí. Encara repetien l'escut i era per les comunicacions. Thank you.
estava meravigliata. Diu que sí, que balançarem un sistema de quadres. Home, ja, diu que ja no se'ls quedaran, però com a mínim que ells els mostraran, els posaran i tot. Que volen saber de què ha passat. Perquè, a més, això és una mica un frau, perquè aquesta gent els va donar la rata, o sigui, els va donar perquè servissin per una feina. Que no és veritat, no.